Está descargado. Sense problemes d'engranatge. Sí, aquesta està bé. Smile. Vale. Avui haurem de penyar perquè Sí, no permet extraure'ns de tota la... Són de 700 metres. ara pujarà aquí. Si algun venit aquí a regular. Jo crec que més, una volteta més. Això ja està pensat tot. Alguna cosa fet arbològica, tot el que